Molt bona hora a tothom. Comencem la tertúlia de Televisió de la República. Què farà el govern català? Estem a un any del referèndum de l'1 d'octubre, el dia que havia de canviar les nostres vides per sempre, el dia que ens havia de fer independents. Segurament cap de nosaltres s'imaginava aleshores que un any després estaríem com estem, o potser sí. Això és el que avui analitzarem. Molt bon dia, Joan Puig, bon dia. Editor de laRepública.cat. Moltes gràcies. Primer convidat. Moltes gràcies. Moltes gràcies a Marta Arroyo, publicista de Mosaic in Comunicació. Hola, Eric, què tal? Què tal? Quant de temps? Contenta de tornar-te a veure. I content que estiguis aquí, també. Gràcies. Adrià Alsina. Hola! Hola! Que content de tornar a ser aquí. Sí, Amb tu, amb vosaltres, aquesta nova aventura de la República. Moltes felicitats. Sí, hem mantingut, nosaltres ja ens vam avançar amb el concepte república i Exacte. hem anat mantenint. Hem mantingut la República virtual, no? Almenys, mira, és alguna cosa, com a mínim. És el que ens queda. No t'he presentat perquè no tinc molt clar com presentar-te, perquè quan et vaig convidar eres membre del secretariat de l'ANC i ara he vist que has dimitit, has plegat, t'ha passat alguna cosa? Exacte, sí. Vaig dimitir fa uns dies per preparar la meva candidatura per les primàries a Catalunya, per les primàries a l'alcaldia de Barcelona. Doncs això també ens ho explicaràs perquè és un dels temes candents que hi ha sobre la taula. I Joan Monja, molt bon dia, politòleg i expert en relacions internacionals. Sí, gràcies per invitar-me. Molt content de ser a la República, encara que sigui en aquest format. Exacte. La de debò. En aquest estudi, durant una horeta a la setmana, som república, som independents i podem parlar d'allò que vulguem. Fa un any, per això estrenem avui aquest programa, fa un any de l'1 d'octubre, del referèndum d'independència. Com el recordeu? Marta. Començo jo? Comença. Oh, que bé, perquè amb 4 homes aquí em deixeu així la prioritat de començar jo. Quan et coneguin Com el altres... recordem? Mare meva! Jo quan he vist el Joan m'ha fet molta il·lusió perquè quasi bé que recordo més el dia 2 perquè ens vam trobar al Matí de la República, que aquell dia em tocava a mi. Jo era col·laboradora del vostre programa, del Matí de la República, i el dia 2 ens vam trobar i no sé, molt bé. No ens sentíem la camisa a la pell, que es diu, no? Ploràvem, ens abraçàvem. Va ser una cosa tan bèstia. Per mi és una imatge que tindré sempre. Primera perquè vaig anar a acompanyar els meus pares molt grans el dia aquell amb uns problemes que hi havia, que encara no es podia votar, que no es connectava, que deia que si venia la policia, estaven allà amb els col·legis allà en ple de gent. La pluja. I tot, no? I per tant va ser quasi bé un d'aquells moments que vaig anar a portar el meu pare a la meva mare. El meu pare va morir recentment i va ser un d'aquells moments darrers en què amb 90 anys va anar a votar. I per tant, quan algú diu que l'1 d'octubre no sé què va passar, que no sé què som o deixem de ser, ostres, vull dir, l'1 d'octubre, si fóssim una democràcia, van guanyar el referèndum. Ho sento molt. Joan, des de l'1 d'octubre, quin ha estat el moment més feliç i el més trist que has viscut políticament, Políticament. A veure, de moments feliços no n'hem tingut masses, per desgràcia. Jo crec que el moment més trist, sobretot aquest sí, va ser quan van tornar a empresonar els líders que havien alliberat durant una temporada i que va ser també el moment en què Marta Rovira va marxar cap a l'exili. I jo admeto que en aquell moment tinc el record de treure totes les emocions acumulades des de l'1 d'octubre. Recordo l'1 d'octubre que em trucaven amics emocionats, plorant, alguns plorant d'alegria, d'altres plorant de ràbia, plorant de tristesa, i jo admeto que pràcticament no vaig saber capaç de treure cap emoció, i totes aquestes emocions les vaig acabar traient aquell dia, que per mi és un dia molt dur, un dia molt trist. En contrapartida, el millor moment per mi és la petita satisfacció de quan els tribunals alemanys van denegar l'extradició de Carles Puigdemont pel delicte de rebel·lió, cosa que va ser molt celebrada a casa meva, la veritat. Jo, mira, el moment més feliç, sens dubte, va ser la nit pre-1 d'octubre, en què per qüestions que un dia quan siguem independents es podran explicar, però que de moment posarien un compromís a massa gent, jo vaig estar anant de col·legi en col·legi pràcticament tota la nit. I l'alegria, l'esperança,
la força que hi havia amb aquella gent que estava... Alguns estaven esgotats, morts, perquè portaven ja 48 hores en aquells col·legis i encara havia de començar tot. I d'altres que acabaven d'arribar. I després gent que venia de cop a les 2 de la matinada que deien, ostres, ho he vist per la tele, ho he sentit per la ràdio, vull venir a ajudar. Portaven aliments, portaven el que fos. I una cosa curiosa també, en algun col·legi ja havien tancat portes i de cop passava per allà, havia de trucar i gairebé era allò dels 3 porquets, no? Ensenya la poteta a veure si ets de debò qui dius ser i no ets algú del CNI o de la Guàrdia Civil disfressat que vindrà aquí a treure'ns de matinada. No? Per mi allò va ser meravellós. No he tornat a viure un moment tan bonic en aquest any que hi ha hagut. I el moment més trist, també en aquest sentit, doncs, simpatitzo una miqueta amb el que ha dit el Joan, per mi, evidentment, el dia 16 d'octubre de l'any passat, en què vaig acompanyar per segon cop a Madrid a l'Audiència Nacional el Jordi Sánchez, llavors president de l'Assemblea Nacional Catalana, i ens vam abraçar i va ser, ens veiem d'aquí una estona. I aquesta estona encara dura. No? Un drama. Però que això no ens faci treure tampoc la bena dels ulls i, com deia el Joan, el dia 1 d'octubre vam votar i vam guanyar. I ara sembla que n'hi hagi uns quants que vulguin reivindicar el victimisme en comptes de l'alegria i la força que va tenir aquest poble que va guanyar l'1 d'octubre. Aquí és evident que hi ha aquests dos debats. Durant aquest últim any, a vegades una ha solapat l'altra, no? El debat dels presos o la lluita per l'alliberament dels presos i el debat de la República. Però ha passat un any i crec que ja és moment de que tornem a dir com estem, marquem posició i marquem full de ruta. Estem millor que fa un any, Joan? Jo no sé si estem millor. Jo el que la percepció que en tinc és que la gent està millor que fa un any. Pel que fa al procés, Jo crec que la gent està millor i crec que la gent demana als líders polítics que no afluixin. Jo crec que la gent... Jo ho vaig percebre a la manifestació de l'11 de setembre, després del que ha passat, si fas una reflexió, després de tot el que ha passat, de totes les hòsties que han rebut, els presos, els detinguts, els exiliats, potser tindries una descompondria, no? Però jo tinc la percepció que la gent diu que escolti, que l'1 d'octubre va guanyar i que l'estat espanyol podrà ser molt fort, però també té les seves debilitats i que passaran coses i que no podrem acceptar una sentència que tothom sap que serà dura d'un judici injust. I què farem? Estarem esperant més anys i més anys? Jo crec que hi ha un punt en què Espanya, com que jo entenc que els líders polítics espanyols no estan preparats per la democràcia, sempre van a la defensiva. Ells mai negocien, o guanyen o perden. I, per tant, ells faran l'embat per guanyar. I, per tant, jo crec que aquí és on els hem de derrotar, perquè Espanya, ho veiem aquests dies, està caient al món. O sigui, les seves estructures, el franquisme està arrelat amb elles, ho veiem amb la justícia, veiem que cauen els ministres, que cau la corrupció, que cada dia, que no saben com se'n sortien. Vull dir, el tema econòmic. Vull dir, aquí, bueno, tothom content, ara IPC les pensions. I, escolti, aquí hi haurà un drama, no hi haurà calés per pagar això. Marta. Jo crec que ens hem de preparar per un nou embat que arribarà molt més aviat del que alguns ens pensen. Marta, el Joan parlava de la gent que té ganes d'aquest embat. Anem d'acord la gent i els polítics? Clar, ell ens explica la visió més política perquè està més proper en els polítics. Jo, com a gent, realment jo crec que estem més carregats de raons que fa un any. O sigui, perquè han estat un any donant-nos en el poble raons per no tirar enrere i per exigir als polítics que de tots els colors que estan per la independència o per la república, naturalment, que tirin endavant i que ens expliquin què s'ha de fer. Tu dius que passaran coses, que han de passar coses, però manifestacions, més manifestacions... No ho sé, suposo que és molt complicat, ja ho sé que és molt complicat, però des del poble, o sigui, jo crec que una frase que s'ha dit molt durant aquest any, ni un pas enrere. La prova està que la manifestació de l'11 de setembre, jo no sé si érem 1 milió i pocs, però perquè sí, es va comptar per diversos llocs i tothom donava la mateixa xifra, però allò era espectacular. Molta gent. Era espectacular, aleshores... Joan, deia la Marta, ni un pas enrere, però... És que, no sé si els polítics... Ha fet un comentari que m'ha semblat interessant, que ha parlat, diguem-ne, d'acumulació de raons. I a mi em sembla, diguem-ne, que hi ha una qüestió, però que és que raons no ens en falten i no ens n'han faltat mai. El que ens ha faltat és poder.
El que ens ha faltat és força, és a dir, a vegades hem passat de creure que era qüestió de tenir raó a qüestió de voluntat, com que serem independents perquè volem ser independents. I aquí ens oblidem a vegades de la qüestió de la nostra força política. Jo crec que som més febles que fa un any. Crec que, per exemple, en els dos partits principals els està costant molt trobar relleu en els líders polítics que en aquests moments són empresonats o a l'exili, o altres que han deixat la primera línia política sota l'amenaça de la presó, i els està costant molt trobar noves dinàmiques de funcionament. Això no vol dir, però, hi ha una qüestió, que és que a vegades tendim molt a passar de l'optimista militant exagerbat a de cop tot és un desastre, estem acabats, la nació s'acaba, dius, a veure, tampoc és això, és a dir, aquesta cosa ciclotímica que té l'independentisme crec que tampoc és real. El conflicte segueix sent el mateix, es plantegen els mateixos termes, la força de 2 milions de persones al darrere la segueixes tenint. I jo crec que la qüestió més important és que sense plantejar en terminis, no sé si seran 2 mesos, 2 anys o 20 anys, els que hagin de ser, ni més ni menys, la societat catalana i la societat espanyola es van separant. Es separen, per exemple, econòmicament, és a dir, de nivell del pes de les empreses, de paràmetres de consum cultural, de paràmetres de consum de mitjans. Són dues societats que tendeixen a separar-se i amb una velocitat creixent, tard o d'hora s'acabaran separant, però tampoc no vulguem plantejar-ho en termes de immediatament perquè ja tenim les raons. Les raons ja les teníem. Jo no sé si tenim la força en aquests moments per plantejar-ho. És per això que estem fent algun pas enrere? O sembla que puguem estar fent algun pas enrere? Políticament? Jo crec que el que ens estem trobant és que l'any passat vam estar molt de temps, i no només l'any passat, portàvem molts anys parlant de que si estructures d'estat, de que si preparar el govern, de que si les delegacions, perquè hi havia una certa obsessió, si us recordeu, de que es podia fer la independència quasi de la llei a la llei. I això era una perspectiva molt pujolista, si vols, anirem agafant competències, l'Estat pràcticament no se n'enterarà, nosaltres mateixos no ens n'adonarem i de cop, puf, serem independents. El 3. Exacte, no? El dia 3. Exacte, el dia 3, com qui no vol la cosa, ara som independents. No? Evidentment això jo crec que era un autoengany, i era un autoengany que, si vols, diversos partits i diversos líders van anar utilitzant perquè funcionava, perquè anava bé. Ens vam oblidar, com deia el Joan, del discurs del poder. I nosaltres vam ser capaços de guanyar la batalla democràtica, que es va guanyar netament i clarament, però el dia 2 d'octubre començava la batalla del poder. I la batalla del poder no només no es va guanyar, sinó que no es va disputar, simplement. No es va jugar. Com que els líders que hi havia no la van disputar, no la van jugar, ara ens trobem amb un cert empantanegament general, amb un dol general, també, perquè els que estaven al capdavant, sobretot, ho estan passant molt malament. Però aquesta renovació general jo crec que no només és una qüestió de líders concrets, sinó que és fins i tot d'idees general. L'independentisme ha d'entendre que la batalla democràtica la pot guanyar tantes vegades com sigui, però que davant un estat com l'espanyol que no reconeix la legitimitat de la democràcia per la secessió, s'haurà d'optar per entrar a la batalla del poder. Quan hi hagi uns líders, quan hi hagi un govern disposat a fer-ho, quan hi hagi un Parlament disposat a fer-ho, i el que hem vist és que en general la gent, la base de l'independentisme sí que està disposada. Però no podem caure en l'exercici contrari, que és dir, no, és que com que la part de les institucions no funcionava, ara tot ho ha de fer el poble. No. Això només funciona si tenim un govern disposat a fer-ho, un Parlament disposat a votar-ho i un poble disposat a defensar-ho. Joan, el Parlament i el govern estan disposats? Perquè ja veus una mica contradictòries. Jo entenc que amb tot el que ha passat, i veiem o no, tot el tema de l'exili, dels presos, això provoca una certa situació molt complicada, no? Vull dir, fer política amb el tema dels presos i dels exiliats és complicat, i debatre això. Però, com que Espanya jo sempre dic que ens ho acaba arreglant, que no ofereix cap alternativa, al final ens haurem de concentrar a que... O sigui, podem guanyar temps dient que un referèndum negociat i negociat. Espanya mai farà un referèndum negociat. Jo, vull dir, si tingués tan segur de la loteria, ja seria milionari. No ho farà mai. L'única manera de forçar Espanya és que aquest conflicte arribi a on hagi d'arribar i provoqui que agafin a l'estat espanyol
per les seves parts nobles, si és que en té, i sentint a una taula, sincerament. Això passa per una tardor calenta? Jo no sé si és la tardor calenta, el que sí que jo crec que falta és que s'hauria, i diuen que aviat es produirà, recuperar una taula de partits polítics i entitats per una mica posar sobre la taula en clau interna, no cal que faci una roda de premsa i ho expliquin cada dia, quin camí hem de fer, perquè si algú es pensa que això aguantarà 4 anys, jo ho veig impossible. Primera, perquè l'autonomia no tindrà calés per aguantar tots els compromisos que s'han fet, i hi haurà, si no, un desgast, que hi haurà les sentències no només dels que estan a la presó i a l'exili, sinó de gent normal, d'alcaldes, gent que està en el jutjat del 13, inhabilitacions, multes. Hi haurà, per exemple, segurament molt aviat, el judici de la sindicatura electoral, en el qual els seus membres poden perdre la seva plaça de funcionari amb això, i això serà inaguantable, perquè Espanya no afluixarà. És que ja haurem de sortir. Tenim els casos de la Tamara, dels altres que s'exilin, i ells van continuant, perquè cada dia te vas enterant de noves coses, i això farà que la situació no pugui ser aguantable, que no puguis esperar res del govern espanyol, i per tant jo crec que ens hem de preparar més aviat, i estaria bé que la taula de partits polítics amb les entitats i d'això fessin reunions permanents, que comencessin a pensar en el paper de l'exterior, quin és el que ha de fer. Jo, per exemple, jo crec que, per exemple, la Casa de la República no em serveix. Jo crec que s'hauria de decretar un govern republicà a l'exili. Ho dic, de cara al xoc. De cara al xoc. I s'hauria de donar molt més empaque. I s'hauria de fer el lobby exterior mundial, que hi ha de quants catalans hi ha en llocs importants del món per tindre. Per què? Dic, el poble jueu va arribar al poder que va arribar perquè va haver-hi un lobby jueu. I jo crec que aquí ens falta una mica, perquè la batalla la guanyarem convencent a l'exterior. I quan parles de política exterior has de tindre tot obert. I has de parlar amb tothom. Tenim 2 experts en política exterior aquí, si voleu afegir alguna cosa. Llavors faré una ronda de preguntes ràpida i llavors ens centrarem una mica més en el futur per acabar. Sí, quan el Joan deia la batalla la guanyarem convencent a l'exterior, a veure, jo crec que vam perdre l'oportunitat de tenir un govern a l'exili de debò quan es va formar la Casa de la República. Jo crec que és molt legítim que el president Puigdemont hagi optat per liderar un nou artefacte polític més unitari o menys unitari, que es dirà la Crida Nacional. Crec que és molt legítim, però crec que això ja l'aparta del rol de president a l'exili de tots. També es va perdre l'oportunitat de forçar la situació al Parlament de Catalunya al maig, al juny i al gener, tots els moments que hi ha hagut per forçar la situació i forçar un conflicte de legitimitats s'han perdut, i és legítim, i fins i tot personalment es pot entendre, però jo crec que aquesta oportunitat ja l'hem perdut. Per tant, jo crec que ens hem de centrar en la legitimitat del Parlament de Catalunya, en la legitimitat del govern de Catalunya, i aquest govern encara ha de demostrar que està disposat no ja a fer la independència, sinó a actuar com un govern independentista, perquè escenes com les que vam viure aquesta setmana, amb la qual, per una banda, el president Torra ens està dient us heu de mobilitzar constantment i posant deures a la societat civil, però després et trobes com els Mossos van a desallotjar una acampada a plaça Sant Jaume d'independentistes que l'únic que volien era evitar que la policia que va venir a pagar-nos l'1 d'octubre pogués pixar-se'ns a la cara i homenatjar aquells que ens van pagar davant de les nostres institucions. Ens sembla que això no és admissible. Tenim un govern que encara no ha decidit què vol ser. Tenim un govern que de moment encara no ha fet res. Hi ha una qüestió, que és que efectivament em sembla que hi ha bastant de consens en què, diguem-ne, de l'exterior no et vindran a arreglar els problemes. I al mateix temps que, diguem-ne, l'única manera de forçar a l'Estat, efectivament, serà, diguem-ne, des de fora, des de l'exterior. La qüestió és que, diguem-ne, no podrem començar realment a ser un problema internacional fins que no tinguem una força interna que sigui aclaparadora. Clar, ara tenim el problema que a l'exterior seguim sent un problema intern que s'ha de resoldre dintre del marc jurídic vigent, bla, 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 i poc més. Hi ha alguna paraula màxim de suport d'alguns diputats, normalment de segona fila, que s'agraeixen, però és el que és. Però clar, cap Parlament, cap govern buscarà problemes amb l'estat espanyol per un govern que no està disposat a jugar-se-la, com diu l'Adrià, però a més, diguem-ne, amb un Parlament que
quan diu, no, tenim una majoria social a favor, però els resultats del 21 de desembre són els que són, també. No són uns mals resultats, però no s'arriba, diguem-ne, la suma de forces republicanes no arriben al 50% del vot. I això pesa molt. Entre altres coses perquè l'independentisme perd tota la credibilitat que tenia quan aspira un mes per declarar la república que havia promès que declararia. Poden ser els que siguin, és a dir, jo no dintro discutir els motius. Però això no altera el fet en si. Jo crec primer que els resultats del 21 de desembre, 23, 22 de desembre, clar, vull dir, van ser unes eleccions totalment atípiques. Govern a la presó, govern a l'exili, o sigui, el govern legítim, campanyes electorals fetes pim-pam, el govern independentista d'en Puigdemont, allò quasi bé fent llistes el dia abans a veure qui es presenta, qui no... Vull dir, i tot i així es va guanyar l'independentisme. Sens dubte, però això explica els resultats, però no els modifica. No altera. Ara deixa'm parlar amb ell, que heu parlat molt, perquè vosaltres sou polítics i tu ets periodista polític i en sabeu molt. Però, no, faig broma. Però vull dir que realment aquelles eleccions que va guanyar l'independentisme i si sumem amb els comuns va guanyar almenys el dret a decidir, molt per sobre de la que es creu que va guanyar, que és la cap de l'oposició, no anem malament. És a dir, amb unes eleccions com Déu mana, a veure què passaria, i més carregats de raons que estem ara respecte a tot el que ha passat aquest any. Però jo volia dir una altra cosa, a part d'això. A mi em fa por, que em dóna la sensació que el govern o les forces polítiques que tenim, que és qui ens ha d'acabar d'ajudar, perquè el poble està molt convençut, ni un pas enrere, no estan prou units. O sigui, què passa amb els partits polítics que no hi ha manera que s'uneixin? I si a fora jo, que sóc una ciutadana de a pie, ho percebo, a dintre el desgavell que hi deu haver entre Esquerra, entre el PDeCAT, entre la CUP i entre alguns dels comuns que també podrien estar pel dret a decidir o per l'independentisme directament. Aleshores, jo crec que aquí s'ha de fer una cohesió molt important i ja empalmo amb el tema de Barcelona. És a dir, si no som capaços dels independentistes anar junts, és que l'independentisme el perdrem els propis independentistes. I llavors anem junts, després ja veurem si tu ets d'esquerres, tu ets alt, tu ets baix o tu ets d'allò, però a mi això com a ciutadà em fa molt mal, perquè ens van fotre hòsties a l'1 d'octubre, portem un any que ens hi hem deixat tots la pell, i com a ciutadà veure que aquestes històries de poder, però és que aquest està, però com que l'altre està a la presó, però és que és pitjor estar a l'exili, no, és que és pitjor estar a la presó, bueno, a veure. Quins són... Aquestes històries fan patir. La Marta apuntava doncs, una de les qüestions que hi ha sobre la taula a tenir en compte, que és les eleccions municipals, si hi ha llista unitària o no, que podeu donar la vostra opinió. De fet, aquí tenim un precandidat, podríem dir, Adrià? Precandidat no, candidat a les primàries. Bueno, candidat a les primàries, exacte, precandidat a l'alcaldia de Barcelona. Potser estem parlant amb el futur alcalde de Barcelona, Olé. Clar, aquí quines són les coses... Per això caldria que canviessin molt les coses als partits independentistes també, sí. La pregunta és, quines són les coses a curt termini que són importants, que ens hi hem de fixar i que poden ser un desencadenant, tant en positiu com en negatiu? Podrien ser les eleccions municipals, podrien ser les sentències, això del govern a l'exili o la Crida Nacional. Hi ha moltes coses a l'aire i no sabem exactament a on hem d'estar més. Jo crec que sí que, evidentment, quan parles de presos polítics, d'exiliats i de més, evidentment tothom està super mega unit. Però dius, i aquesta unió que amb coses tan grosses és tan clara, per què no pot ser tan grossa? Jo crec que els tres grans partits independentistes, perquè aquí la CUP també últimament té un paper una mica de desaparició, jo crec que la gent el que no entén és que estem en un conflicte de les proporcions que és i que costi tant que els seus líders polítics es posin d'acord. La gent veu que hi ha una cosa grinyola. O sigui, que estiguem 3 mesos al Parlament de Catalunya pendent d'un acord per al tema de l'Ollarena és ridícul, clar. D'un acord que, a més, al final consisteix en complir un reglament que ja s'hagués pogut complir a l'agost. Però va, són 3 mesos de desgast. Són 3 mesos de desgast que la gent diu, no ho entenc. Jo no ho puc entendre. No? I clar, dius això. I per tant, jo crec que tenen un greu problema els actuals lideratges de que si això no ho arreglen, jo crec que al final la gent comença a percebre que calen nous lideratges, que un quan rep un cop, quan una empresa rep un cop i esclata amb una crisi, doncs hi ha un canvi de dirigents. Perquè d'això, jo crec que això
Jo crec que això s'ha de tindre en compte. I l'altre dic, perquè hi haurà presó, hi haurà exili, però la gent diu, escolti, ens hem de posar d'acord. I la gent percep que els dos grans partits independentistes estan parlant de l'hegemonia de cada una de les parts. Escolti, l'hegemonia l'hem de fer quan tinguem la república. Per donar resposta quan al que diu... I clar, no sé... Jo crec que és evident, i perquè ja portem gairebé 30 minuts, jo crec que és evident que les eleccions municipals són un bon punt on mostrar acord. Jo no entro, això és el que us pregunto a vosaltres, si el mostrar acord ha de ser una llista unitària o mostrar un acord, doncs anem separats però estem d'acord en no sé què. Jo ara no hi entro, però vull dir, almenys en què no hi hagi discussions públiques i en què almenys a Barcelona posem-nos d'acord. I és que hi ha una qüestió que sí que estem totalment d'acord amb en Joan, que és que, diguem-ne, hi ha una necessitat de nous lideratges. És a dir, tornareu al que deia abans, quan els líders principals d'Esquerra es troben un a la presó i l'altre a l'exili, la necessitat de fer un congrés extraordinari que renovi una cúpula capaç de prendre decisions amb autoritat interna és important. Si no, no es pot arribar tampoc a acords. Disculpa, això per la part d'Esquerra, però per la part del PDeCAT, la Crida també tenen empresonats els seus líders. I han sortit líders. Clar, però efectivament. Fent trampar la societat. Mira, justament el que volia dir, però l'Assemblea ha escollit nous líders. Esquerra i el PDeCAT no han escollit nous líders. I és necessari que ho facin. I és necessari que hi hagi una coordinació, una comunicació fluida entre, no només partits, sinó entre tots els actors que conformen l'independentisme. Que això signifiqui anar junts? Jo no ho crec. Jo crec, diguem-ne, que aquí hi ha tres qüestions. La possibilitat d'anar una llista unitària que no és única perquè sempre s'exclou en aquesta llista la CUP, que no acabo d'entendre el motiu. S'autoexclou, s'autoexclou, cosa que també fa Esquerra, perquè en aquest sentit la participació que volies dir que havies dit se'ls exclou. A veure, com a mínim es dona per sentat que no hi seran. Bueno, perquè no hi volen ser. Perquè no hi volen ser mai. Però Esquerra Republicana tampoc hi vol ser. I no comparteixo aquesta idea de primer votem i després ja ens entendrem. I menys en unes eleccions municipals en què la gent, també la que es manifesta l'11 de setembre, també et demanarà com gestiones l'urbanisme, com gestiones el turisme, com gestiones la inseguretat, com gestiones la mobilitat. Per tant, això no pots dir, bueno, primer votem l'independentisme i després ja ho discutirem. Home, no, hi han d'haver programes, hi han d'haver equips cohesionats, i aquest és el gran defecte d'anar junts, cosa que passa tant amb una estricta coalició com amb el projecte de primàries. El projecte de primàries, però, sí que li reconec una gran virtut, que és la capacitat, diguem-ne, de donar visibilitat a noves figures emergents que poden no sentir-se còmodes en el marc dels partits actuals, però que tenen molt a portar a la societat. I penso, evidentment, en l'Adrià, que estic segur que té un gran paper a jugar en el futur de la ciutat de Barcelona i del conjunt del país. Puc fer una pregunta? Sí, ràpida. I resposta clar, primàries, Ernest Maragall. Primàries. Ja ho han dit. Això estem parlant, diguem-ne, de l'elecció de l'Esquerra Republicana, no del projecte de primàries. No parlava però vull dir que a vegades les primàries també, que si ens interessa o si els partits els interessa, se les salten pel forro de les entreteles. Això és el que estic dient, que vull dir que fan primàries, però després de què serveixen si ara et col·loco l'Ernest Maragall perquè no sé què... Tornen a fer primàries, Hi haurà primàries altre cop a Esquerra? Com que les primeres primàries no van agradar, ara se'n torna a fer. Jo, de fet, sí que et volia esmenar la plana amb una cosa que has dit, i no, Eric, i no estic del tot d'acord, has dit que no hi hauria d'haver discussions. No, al contrari, hi hauria d'haver discussions, però hi hauria d'haver discussions d'allò que importa. És a dir, al ciutadà no li importa si el reglament del Parlament s'ha d'interpretar d'una manera o d'una altra. Al ciutadà, al final, el que li importarà saber dels seus candidats a les municipals és, si estan disposats a fer la independència, o si només són independentistes, i dos, com deia el Joan, efectivament, també, quins programes, quines propostes tenen per la ciutat. Però clar, quin és el marc on això es pot discutir bé? En unes primàries. És a dir, a mi m'hagués encantat que Ernest Maragall i Alfred Bosch s'haguessin enfrontat amb unes primàries, perquè aleshores sabríem per què Ernest Maragall és millor candidat per Esquerra Republicana que Alfred Bosch. Sabríem fins i tot si realment és millor candidat o no ho és. I veurem si al final la Crida, Junts per Catalunya, PDeCAT, si acaben substituint a la Neus Munté per en Mascarell o per qui sigui, tampoc tindrem una explicació, no tindrem un debat de debò entre Munté i Mascarell, no tindrem un debat entre Maragall i Alfred Bosch. Això les primàries sí que ens ho possibiliten, i per mi hagués estat fantàstic
que Ernest Maragall, que Alfred Bosch, que Neus Munté, que Mascarell es presentessin tots a les primàries perquè tindríem un debat tan amistós i tan simpàtic com el que estem tenint aquí sobre independentisme, sobre polítiques, sobre urbanisme, sobre habitatge, sobre ciutat, sobre què volem per la ciutat. Van de debò les primàries de l'Assemblea? Van molt de debò, van molt de debò. Una aposta d'aquestes en les quals tu et planteges, si vols trencar o modificar el sistema, has d'estar disposat a arribar fins al final, perquè si no estàs disposat a arribar fins al final, evidentment ningú tindrà incentiu per sumar-s'hi. Per tant, es faran. Aquí la pregunta, segur. Aquí la pregunta és l'altre problema, és dir, està molt bé, l'assemblea, primàries, es fan tot això, però si el PDeCAT o la Crida i Esquerra Republicana per una altra banda i la CUP per una altra banda no participen d'això, ens podem trobar que a les properes eleccions, jo estic parlant principalment de la ciutat de Barcelona, que ens agradi o no, qui guanyi a Barcelona marcarà un espai o es posarà en qüestió l'independentisme, sí o no, es poden trobar que hi hagin 4 candidatures independentistes per separat, i la pregunta que es farà la gent és dir, molt bé, 4 per separat, però si no aconseguiu 21 vots, estem perduts. És que aquí jo crec que l'interessant aquí és que qui de l'audiència, dels que ens estan veient, pensi que no entén què està passant, com a mínim, si s'inscriu a les primàries i ajuda que les primàries funcionin, com a mínim es trobarà un debat no facis entre campanya candidats. electoral. Home, jo he de vendre... Jo he de vendre primàries sí, primàries... Però el que estava dient, jo crec que és significatiu. Almenys dins de les primàries sí que hi haurà un debat. Jo entenc que hi hagi que cada partit es vulgui presentar, les primàries es vulguin presentar, però al final de tot plegat, a la nit de les eleccions municipals, la gent dirà, bueno, si el Baix és la llista més votada, els independentistes que fem? Tanquem la barraca? O com se gestionarà un procés independentista amb un alcalde promocionat per Ciutadans a la capital de la República i el procediment allà? Deixem-la... En això de que ens hauria de preocupar... Però si PDeCAT i Esquerra Republicana es presenten per separat, és culpa de les primàries? No. Aquí, abans de començar a adjudicar culpes, de qui sigui... Posat un fet, el Joan. Exacte, efectivament, però a mi el que em preocuparia no és en aquest sentit, és a dir, tant si van junts com si van separats, ens hauria de preocupar la possibilitat que tothom dona per sentada que Ciutadans pugui quedar primer. Però és que jo insisteixo en tornar al 21 de desembre, que és l'última elecció que ens dona una fotografia del país, que és que Ciutadans no és que quedi primera força a Barcelona, que és que queda primera força a les 10 ciutats més poblades, totes, sense excepció. Sense excepció, recalco. És a dir, sí, però compte que aquí... Algunes poden quedar, però jo crec que Barcelona, en mans del Valls, jo crec que l'independentisme... Vull dir, podem entendre que Ciutadans guanyi a altres ciutats, ho sento molt per les altres ciutats, però que la capital del país quedi en mans del Manel Valls, sincerament, jo crec que l'independentisme té un problema a la nit electoral. Han quedat moltes... que té un problema gravíssim. Han quedat moltes preguntes i dubtes a l'aire. De fet, ja han passat mitja hora, avui era tot just la primera tertúlia. Us demanaria per acabar simplement una reflexió, si pot ser positiva, per aquests propers mesos. On hem d'estar alerta aquests propers mesos, a part de les primàries que n'hem parlat una miqueta, bueno, també, si vols dir, però amb un minutet cada un, per cloure, perquè ja tindrem temps, avui és la primera tertúlia, tindrem temps d'anar-ne fent setmanalment diverses tertúlies i d'aprofundir en cada un dels temes, perquè avui sí que hem parlat de moltes coses. Jo crec que hem d'estar atents a quanta gent s'inscriu a primàries, perdona que ho tenia a col·locar, però crec que serà un dels grans moviments que veurem aquesta tardor. Quanta gent, si primàries realment es pot convertir en una alternativa perquè s'inscriuen milers i milers de persones, o si no acaba de funcionar. I d'altra banda haurem d'estar atents també a com l'àmbit PDeCAT Junts per Catalunya respon a l'embat d'Esquerra Republicana, que jo crec que els ha deixat una miqueta descol·locats l'operació Maragall. Joan Monza. Mira, jo crec que, de fet, el millor que pot passar és que, com que no podem anar pitjor, una sèrie dels problemes estructurals que hem arrastrat l'últim any comencen a resoldre's o hi ha la sensació de que es començaran a resoldre en breu, des de la direcció dels partits a una mínima coordinació, a que el govern comenci a fer alguna qüestió i que les eleccions municipals tenim tots la por de que guanyi Manel Valls de Barcelona, però hi ha unes quantes alcaldies d'ajuntaments importants, penso en Terrassa o en Mataró, per exemple, o en Lleida, que poden passar d'alcaldies unionistes a alcaldies independentistes. Per tant, siguem una mica optimistes.
Joan Puig. Bueno, jo crec que Espanya al final seguirà marcant la línia i com que no donarà oportunitats sinó que donarà pals, jo crec que això farà que els partits polítics i les entitats hagin de començar a parlar en sèrio de com s'afronta aquest repte, deixant de banda el tema municipals i el tema europees. I per tant això provocarà reaccions de canvi perquè la gent exigirà. Jo crec que s'haurà de tornar a reunir aquella taula de contacte dels partits i les entitats i els moviments socials i preparant-se per aquest embat. I el tema dels judicis i les sentències també ens marcaran perquè la gent no entendrà que no reaccioni davant de la repressió que té muntada Espanya. I per tant, no, és que es tornaran a endur els presos cap a Madrid. Això hem de ser conscients que abans de Nadal es tornaran a endur els presos cap a Madrid. Marta Royo. A veure, jo aquesta segona temporada, com deia un dia el Cuevillas fent broma, però realment jo demanaria unió en els partits polítics independentistes, que tot això que hem estat dient aquí, que realment, més enllà de les municipals de Barcelona, sinó que de cara a tot el que ha de venir, ostres, que vagin units, que el poble ha fet els deures, això que també es diu molt, el poble sí que els ha fet els deures. O sigui, jo, ara no perquè ja no n'hi ha tantes, però de l'1 d'octubre, jo i el 90% del meu entorn, fins que em sembla que van deixar anar Puigdemont, no sé, és que cada setmana teníem una mani, tots allà amb nens, amb no sé què, o sigui, hem fet molt els deures i també demanaria això, doncs, que ara els hi toca als polítics, que jo no dic que no els estiguin fent, però han d'anar més units i han d'anar més de la mà del poble. Doncs moltes gràcies als quatre per haver-vos estrenat a la tertúlia de la televisió de la República i moltes gràcies a vosaltres, als telespectadors. Ja sabeu que a partir d'avui, a partir d'ara, podreu seguir a tvlarepublica.cat els últims vídeos, les últimes novetats, tertúlies, entrevistes i també a les xarxes socials, tant a Twitter, Instagram com a Facebook, a tvlarepublica.cat. Moltes gràcies, continuem. Gràcies.